Lleida, primer desplaçament peninsular per la penya esportiva. Els eivissencs juguen demà al camp d'esports i es troben en un moment dolç. Les peces de l'equip fet a correcuita durant el mes d'agost comencen a encaixar. Alberto González, un asturià arribat per comandar la defensa, té clar per què el València Mestalla va sortir derrotat diumenge passat de Santa Eulària. El equipo está funcionando muy bien defensivamente, es un equipo muy solidario, desde arriba todos trabajan, todos ayudan y en segunda B lo más importante es eso, la solidaridad en un equipo y hacerte fuerte desde la defensa, desde no encajar es clave para la salvación. Carlos Selfa va ser el pany a la zona de mitjos contra el filial valencianista i està convençut que la penya pot repetir una bona actuació a la ciutat del Segre. Els punts són necessaris per fugir de la plaça de promoció que ocupen els penyistes. Sí, la victòria de la setmana passada en lo que es dona és molta confiança. Confiança d'anar a un camp com el Lleida, que és complicat, però creient en el que fem i sempre en possibilitats d'aconseguir aquests punts. Rueda és l'única baixa de Dani Mori, un míster que a Lleida estarà acompanyat per un nou ajudant. La penya ha incorporat Albert Sánchez, un ex de l'Espanyol, perquè s'encarregui de la preparació física de la primera plantilla i de la metodologia de feina de les categories inferiors.